Tot i que el Club de Pesca Esportiva de Roses, La Parola, ja va senyalitzar molt bé la zona on es produiria el Campionat de Catalunya Mar Costa llançat de clubs i equips durant aquest dissabte a la tarda-nit, algunes persones van fer cas omís i els pescadors van haver d'enginyar-se-les per pescar entre banyistes i gent prenent el sol. Tot i això, la jornada que es va viure aquest dissabte a la tarda va ser molt bona per tots els participants. No ens esperàvem la onada de calor i, bueno, hi ha banyistes, però bueno, veig que estan respectant, la gent pot pescar tranquil·lament i bueno, crec que sortirà un bon campionat. Aquest campionat ha estat organitzat pel Club de Pesca Esportiva Roses La Parola, conjuntament amb el Club de Pesca Esportiva Bon Pastor de Barcelona. Lo que tenemos hoy aquí es el Campeonato de Cataluña Liga de Clubes. Se están disputando la plaza para ir al Campeonato de España, que posteriormente saldrán los equipos que vayan clasificados al Mundial del año que viene. ¿Qué es lo que hay ahora? Que hemos comenzado la manga, 5 sectores, en cada sector hay un componente de cada equipo y bueno, luego se irán según los resultados sumando. Segunda manga, los pescadores o los deportistas, mejor dicho, estarán en el mismo sector, lo único que cambiarán de puesto para no tener que trajinar mucho y en poco tiempo hacer el cambio. Supercontents, Jo crec que des de l'àrea d'esport no podem estar més contents que veure tota aquesta moguda tan ben muntada. Hem d'agrair sobretot al Club La Parola per l'esforç que fan, per la bona feina que fan i no podem estar més contents que això i donar tot el suport del món perquè creiem en l'esport es torna a activar i serà el moment de donar el màxim suport possible a tots els nostres clubs. El Club de Pesca Rossing ha estat representat per un equip de 9 pescadors, 4 socis del Club Pesca Esportiva La Parola i 5 persones més d'altres clubs. Un cop finalitzat el campionat van fer una botifarrada i l'entrega dels premis i les distincions als equips guanyadors.